Benvinguts a Tech News, el programa de noves tecnologies amb l'Emili Blanque. Aquí tornem a tenir els nostres estudis. Emili, com estàs? Molt bé, Carles. I tu, què tal? Com estàs? Molt bé. Per parlar una mica i enterar-me de coses de noves tecnologies, que hi ha moltes coses que jo vaig molt peix, però tu estàs al dia. Exacte. Sí. A més, bueno, ara que estem aquestes setmanes que rodegen el Mobile World Congress, són setmanes de moltes notícies, de molts llançaments de producte i setmanes molt interessants de poder estar al dia i de seguir l'actualitat. Aquest espai, per què l'has titulat mòbils o robots? Bueno, perquè és molt curiós, una de les curiositats que més m'ha cridat l'atenció i de les coses que més vull investigar aquest any al Mobile World Congress és un nou dispositiu que ha tret la marca Honor que integra un robot ja a dins del telèfon. Un robot dins del telèfon. Llavors, jugava amb aquestes dues possibilitats de si és un mòbil o si ja és un robot, no? És força interessant perquè és un robot que està integrat a dins del propi telèfon, funciona amb totes les capacitats i tecnologia del telèfon, però és que, a més, obre una porteta darrere del dispositiu i surt com una càmera. Sí. Que et segueix, és capaç de conversar amb tu a través de gestos, la càmera, de dir-te sí i no, i de fer-te seguiment quan t'està gravant. Això amb el mòbil. Tu et veus amb el mòbil, no? No. El mòbil el pots tindre sobre la taula i la càmera està fora del robot i t'està gravant i capturant i seguint-te per la pròpia... Té com un gimbal, com les càmeres aquestes que fan servir gimbal, no? Que es mou bastant suau i llavors té capacitat de seguir-te o de respondre. Tu li pots fer preguntes i ell les cerca en el navegador. O sigui que, bueno, no sé, m'ha cridat molt l'atenció, és un dispositiu que em sembla molt interessant. Un mòbil que utilitza la seva base i càmeres motoritzades per rotar, seguir-te en videotrucades o gravar-te de forma intel·ligent. Exacte. A més, anirà aprenent, evidentment, com totes les IAs, ja sabeu que avui en dia doncs, tot el tema de la IA generativa, doncs, cada dia hi ha una novetat i un avanç diferent, però com que estan avançant tant, doncs aquest tipus de dispositius seran capaços d'anar aprenent també i d'anar-se fent a tu, com a usuari. És utilitat o pur màrqueting, creus? El què, perdona? És utilitat, això, o pur màrqueting? Jo crec que és utilitat, que cada vegada anirem descobrint millors funcions i que ho anirem integrant. El que sí que és veritat és que és un bon testeig de mercat perquè ningú s'havia atrevit a fer alguna cosa tan disruptiva últimament en els telèfons. Ja saps que jo sóc de la creença de que els telèfons més aviat que tard començaran a desaparèixer perquè doncs bueno, igual que hi havia abans hi havia les cabines telefòniques i van acabar desapareixent per tindre la telefonia a la butxaca. La següent generació, el següent salt, doncs són les ulleres intel·ligents. Per cert, haig de dir que Meta ha fet, i Ray-Ban han declarat que aquest any passat les ulleres més venudes de Ray-Ban han sigut les Meta Ray-Ban. Que en vam parlar, sí. Han declarat 7 milions d'ulleres venudes, que és una molt bona quantitat. I anem cap aquí, anem cap a desaparèixer... D'aquí poc el telèfon a prendre pel sac, a la bessura. Bueno, ara mateix el necessitem per fer tot el processat del que està passant a les ulleres, però clar, imagina't, tu ara per escriure les coses fins ara les has d'escriure amb la pantalla tàctil. Sí. Però ara ja amb les Meta Ray-Ban, només que parlis, ell ja ho traspassa a text, amb la qual cosa... Pues què haurà durat els mòbils? Perquè tampoc estem tants anys. A les cabines de telèfon sí que van durar. Sí, exacte. Jo, de fet, recordo el primer telèfon mòbil que me'l vaig comprar al 95 mentre feia el servei militar. Me'l vaig comprar perquè em sortia més barat ja... Però era un moment que encara no el tenia tothom. No, jo crec que vaig ser dels primers a Espanya a tindre telèfon, o no sé si el primer, evidentment no, però sí que els tenia molt poca gent, i la gent deia, però home, però qui li farà falta un telèfon? I per què te'l compres? I dic, em costava, la veritat que tenia la nòvia aquí,
no? Que encara és la meva dona, i gastava tants diners a la cabina fotent-li d'això, parlant cada dia amb ella per telèfon, que ens sortia més a compte ja doncs, pagar una línia una quota fixa. Però en aquell moment era disruptor, perquè ningú feia servir. De fet, el meu pare, que tenia negoci, em deia, bueno, i per què el voldrem? Després al telèfon dic, collons, tens un negoci, doncs el portes per anar a treballar, això. I era com, hòstia, no t'ho havies ni plantejat, no? I avui en dia, això estem parlant de l'any 95, doncs fa 31 anys, avui en dia seria... Els mòbils com són, no? Sí, exacte. De fet, els nens ja neixen, no? Ja saben tocar a la pantalla i... Tot i que ara les lleis els hi prohibeixen l'entrada segons quines, això, però això seria un altre programa, Exacte. Sí, però vull dir que ha evolucionat, és veritat que ha evolucionat la tecnologia durant 30 anys i probablement encara li quedin 4 o 5, però quan tot aquest procés pugui estar al cloud, no? I ja no et faci falta el dispositiu físic perquè tot estarà al núvol. L'aparell ja no... La connexió ullera teva compte de, no sé, d'Amazon o Google o on sigui, farà que puguis trucar, que puguis enviar missatges, que puguis consultar els mapes o fer-ho tot sense utilitzar les mans i amb comandaments de veu. Per mi, la següent interface home-màquina, sens dubte, és la veu i ja no farà falta ni siquiera la pantalla tàctil. Què ens pots dir més d'aquest Robot Phone? Connectivitat i potència. Sí, la veritat és que, com et dic, és una mica, m'ha cridat l'atenció, no l'he pogut encara testejar, espero testejar aquests propers dies al mobile. Tinc moltes ganes. Una de les coses que em preocupa és si això fa que pesi molt el dispositiu, aquesta nova integració, perquè és veritat que es veu com molt petit a la càmera i molt lleuger, però veurem a veure el que pesa i crec que hi ha una tendència molt interessant ara a fer que una altra de les evolucions que no sé si està integrada en aquest dispositiu, però que sí que sé que Xiaomi, per exemple, llancen el seu nou model, és les noves bateries que són més fredes, ja no s'escalfen, no hi ha la possibilitat aquesta de que esclatin i que duren molt més. Venen fins a 6.000 amperis o alguna cosa així. Sí, ja són bateries que duren 2-3 dies i que és una següent evolució que ja no s'escalfen, no agafen temperatura. Espero que aquest dispositiu també ho tingui integrat i veurem a veure. I una altra cosa també molt remarcable que em sembla força interessant aquest any, ja fa bastants anys que s'està començant a parlar del 6G, que sobretot s'estava implementant a Xina, i sembla que arriba a Europa i als Estats Units, i m'interessa bastant quins són les novetats que treuen respecte a això Qualcomm i Ericsson, que són Ericsson, Qualcomm, Huawei i ZTE, són bàsicament els que estan fent tot el despliegue. Primer del 5G van fer i ara del 6G. Del 6G. I s'estan partint el planeta entre ells, no? Llavors, remarcable a veure què és el que veurem aquí. Bastant potent les coses, perquè fins ara, per exemple, la geolocalització d'una persona o d'un dispositiu, si, per exemple, li envies a algú la localització, això que fem a vegades d'enviar-li als col·legues la localització, si et fixes et va posant 11 metres, 12 metres, 2 metres és molt difícil, normalment es queda com a 7-8 metres. Ara amb el 6G aquesta evolució anem a centímetres ja, o sigui, podrem estar geolocalitzats a centímetre, amb la qual per moltes coses, com per exemple posar assets digitals, no? Realitat augmentada, informació, serà molt més precisa i funcionarà molt millor. Llavors, moltes expectatives de què aportarà el 6G a la connectivitat, perquè, jo que vaig tindre la sort de quan va començar la implementació del 5G, vaig fer diversos tests, ens vam adonar en aquests tests que la tecnologia 5G encara no estava suficientment evolucionada
Aquest següent salt, a la 6G, esperem que sigui ja una tecnologia que pugui fer, entre d'altres coses, això que t'estava dient, de que ja no necessitis portar un dispositiu, sinó que siguis millor amb una ullera i tota la tecnologia corri des del cloud, perquè la connexió cloud-dispositiu serà molt més ràpida, no? Llavors, bastant interessant. Quina reflexió vols donar per acabar de tot això? Bueno, la reflexió és la de sempre. Al final, l'smartphone ja no és el centre de tot. L'smartphone continua sent el centre de tot. Ara sí. Però d'aquí un any o dos... No. Clar, bueno, és que això ho parlem sempre, Carles. No sabem a 6 mesos vista quina és la... Però sí que és veritat que jo crec que l'smartphone continua sent el centre de tot, però cada vegada anirem més cap a la ullera intel·ligent. A més, és que un cop la proves... L'altre dia vaig anar a sopar amb un amic que feia temps que no el veia, que no té res a veure amb tecnologia, que treballa en un altre sector i tal, i el tio ja venia amb les seves Meta Ray-Ban i dic, ostres, què fas amb les Meta Ray-Ban? I diu, tio, això m'ha canviat la vida, és brutal, em va de conya, tal. Però això no s'hauria d'abaratir? Però és que són cares, aquestes... No, fixa't. Just feia la comparativa perquè la seva dona... O sigui, ell va pagar per aquestes ulleres 440 euros i la seva dona deia fa 3 mesos m'havia fet jo unes progressives no sé què i ja també em vaig gastar 400 i pico euros. Llavors, ha arribat un punt en el que ja és un preu amb tecnologia, està al mateix preu que una ullera de preu de mercat convencional. Però aquestes ulleres les podran comprar... Les pots comprar a qualsevol botiga de Ray-Ban o les pots comprar gairebé a qualsevol òptica... Sí, estan... Lo bo d'aquesta tecnologia... La persona que vagi a comprar unes ulleres perquè les necessita per miop també podrà... Sí, clar. Els vidres te'ls adapten a... Sí. O sigui, encara no tenen pantalla, aquestes, però ja tens la tecnologia de poder fer fotos, poder escoltar música o fer videotrucades i, a més, tens la IA, a la qual li pots demanar que reconegui coses o que busqui coses o que t'ajudi en certes coses o et pot fer traducció simultània. Si tu estàs parlant amb una persona i aquesta persona de cop et parla en xinès, tu li demanes a l'ullera que et faci la traducció del xinès i directament... El traductor què faran ara, pobres traductors, tio? Els traductors? Sí. Bueno, ja fa temps que saben que s'han de buscar feina, els traductors, eh? Vull dir que això ja era algo que estava bastant integrat en els telèfons mòbils, però ara ho portem directament a la ullera i directament a la nostra oïda. O sigui, ja hi ha una capacitat de traducció a temps real, crec que són ara mateix com 32 idiomes o alguna cosa així, i llavors tu pots parlar amb un xinès o amb un japonès a temps real, ell et parla, tu reps i al revés, tu parles i ell i les ulleres li expliquen amb ell, li diuen en el seu idioma, o sigui, això ja està integrat. Llavors, aquest tipus de serveis també ens fan la vida més fàcil. Vull dir, hem de ser conscients de que anem a millor, no a pitjor. Hauríem d'anar així. Sí, però tota aquesta gent que ha estudiat tant per aprendre idiomes, potser no cal. Hi ha certes coses en les que que es valora molt, tu saps, qualsevol persona que sap 2 o 3 idiomes. Doncs ara, igual, amb això ja ho tinc tot fet. Clar, però aquesta persona que té 2 o 3 idiomes tindrà altres qualitats que podrà desenvolupar o podrà treballar en altres coses. Però clar, si tu abans havies d'anar a fer un viatge de negoci a Xina i t'havies d'emportar o contractar allà un traductor xinès, doncs ara això ja t'ho pots estolviar. Sí. Directament. I què espera de les marques tapades? Doncs, clar, no sabem res de Samsung de moment, no sabem gaire cosa d'algunes marques que cada any sorprenen. TCL també normalment fa dispositius bastant potents, ZTE també, Huawei. És brutal, Huawei en el Mobile World Congress hi ha 8 pavellons i
el pavelló número 1 és només de Huawei. Imagina't. I ja no només, evidentment, fan telefonia, no? Hi ha també tot el tema de ràdio i de, bueno, fan moltíssima tecnologia i tecnologia wifi i tota la generació aquesta del 6G. Però clar, hi ha certes marques que no han anunciat encara res i que estem a l'expectativa de veure quines seran les sorpreses. Poder ho parlarem en programes una mica més endavant. Mòbils o robots, aquest tema que ens ha parlat, i veurem si encara continuen d'aquí un temps, l'smartphone serà el centre de tot. Com sempre, moltes gràcies per estar amb nosaltres, Emili, i que vagi tot molt bé. Parlem. Adéu. A reveure.